el 100% del programa Edificant de construcción de colegios para el curso 24-25, donde estará finalizado de manera express y con capacidad de contratación, de apoyo técnico y de gestión todas las infraestructuras educativas que se necesitan en la Comunitat Valenciana. ¡Mentiros! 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 Gràcies a totes per vindre avui i donar resposta a la nostra convocatòria, que ja veig que ha anat molt bé. Vaig a llegir-vos el manifest de la convocatòria d'avui. Des de la Confederació d'AMPA Gonzalo Anaya, formada per FAMPA Castelló Penyagolosa, FAMPA València i FAMPA Enric Valor Alacant, hem convocat a les comunitats educatives tant el passat 20 de febrer com avui, 26 de març, per dir que no volem que es paralitzen, que s'anulen, que s'ajornen o que es retalle el pressupost econòmic de les obres del Pla Edificant. Avui traslladem a la Generalitat Valenciana el malestar de les comunitats educatives que pateixen cada dia les instal·lacions educatives deficients i exigim la continuïtat i l'agilitat del Pla Edificant. Les nostres AMPA-AFA volen que els centres educatius estiguen en les millors condicions possibles. I ens han notificat que a hores d'ara encara hi ha moltes actuacions pendents d'autoritzar per la Conselleria d'Educació. També hi ha altres ajuntaments que esperen que se'ls autoritzi l'increment de costos derivat de la inflació i poder executar així les obres licitades. També hi ha comunitats educatives afectades per la decisió política d'anul·lar les actuacions programades pel Pla Edificant per les seues escoles i IES. Per aquesta raó, hem donat suport a totes les concentracions convocades durant el 20 de febrer a 12 municipis: Benicarló, Manises, Borriol, Betxí, Casinos, Quartell, Sagunt, Burxassot, Albalat de Sorells, Mislata, Senyera, Petrer i Villena. Demanem que posen en el centre a les xiquetes i els xiquets que assisteixen a les escoles i IES en estat deficient i que requereixen actuacions urgents, perquè s'ha compromès la integritat estructural dels edificis i la seguretat i benestar de tota la comunitat educativa. Goteres, trencament, oxidació, de tanques exteriors, falta d'instal·lacions d'aires condicionats i adequació dels edificis a les condicions d'emergència climàtica, desperfectes als sols del pati, que ja han ocasionat accidents, sostres que cauen a trossos. Els espais educatius estan en perill. Per això aquesta concentració unitària ha sumat persones i organitzacions i ens acompanyen ajuntaments afectats, la Plataforma en Defensa de l'Ensenyament Públic, els grups parlamentaris Compromís i PSPB. Coincidim en dir que les obres a les escoles i IES són d'interès general. Governe qui governe. I per això exigim que es deixi d'atacar la igualtat de condicions en l'educació, es complisca amb la paraula i s'executen les obres. Les AMPA-AFA, junt a la comunitat educativa, diguem al Consell que no volem tornar als temps d'una educació per als nostres fills i filles amb infraestructures deficients, mal mantingudes i obres perdudes, aturades. Cal impulsar l'edificant, doncs, mai paralitzar-lo, per garantitzar una educació pública de qualitat. Amb cada obra construïm educació, no a la paralització de l'edificant. Volem edificar, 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 volem edificar. Moltíssimes gràcies a totes i tots per haver vingut avui. Vegeu que la tarima se'ns ha quedat molt xicoteta. Tenim aproximadament un pam per cadascuna, perquè precisament totes les entitats que ens estan recolzant estan ací dalt, algunes han quedat a baix per qüestions de seguretat, òbviament, i vos agraïx a totes aquest recolzament a la Gonzalo Anaya per aconseguir que les nostres escoles tinguin la qualitat que les nostres xiquetes i xiquets mereixen. I que no tornem a aquests temps en els quals
una escola, un IES, podia tardar 20, 30 anys. 30, exacte, sí. 40 en barracones. Exacte, 40 en barracots també. I precisament tornat a això, a aquesta situació. Val? Entre totes i tots hem de forçar a l'administració pública a que gire i canvie de direcció en aquest sentit i entre totes ho aconseguirem. Moltes gràcies per vindre. Si ens deixen somiar l'escola que volem, desitjos agrapats i aquí us els cantarem. Coses importants, treballem per la pau, lluitant per fer el gripau. Escolta-ho bé i ja ho veuràs. És l'escola que volem, és l'escola